Viva Espanya, viva el rei, viva l'orden i la ley. Home, som Esquerra Republicana i volem la independència de Catalunya. Uy, lo que ha dicho. Sí, volem la independència i construirem un nou Rubí i un nou país. ¡Claro! I ara no ens va el... Ara no toca! ¿Qué me estás, container? I farem un Rubí socialment just i potent econòmicament. Yes, we can! Un Rubí net i lliure, que passi pàgina del passat. Yes, we can! Diuen. Diuen que Esquerra som com els altres partits. A robar cartera. Però nosaltres no posem la mà a la caixa. Ni tenim casos de corrupció. Ni sobres amb B. Zasca! Mira si son buenas personas, ¿eh? Ni imputats. ¡Zasca en toda la boca! Se va a ver un follón que no sabe ni dónde se ha metido. Volem fer de Rubí una ciutat amable i xula per viure-hi. Al loro, que no estamos tan mal. És veritat, no estamos tan mal. Rubí és un bon lloc per viure-hi, però volem que encara sigui millor. Con 2 cojones. No hace falta decir nada más. Decir, no sé si hace falta, però fer sí que falten moltes coses per fer. A Rubí i a Catalunya. Si Catalunya és independent, me la tallo i em faig monja. I fer que l'Ares sigui alcaldessa és gratis. Joan, no val cap euro, és gratis. I lo sabes. Dels nous ajuntaments naixerà la República Catalana. Yes, we can! Gent de Rubí, sou molt bona gent. Ole tu! Bye, hasta otro ratito,